deixes vor el que tens dins. Porta't molt bé, sempre em deia a mi. No has d'obrir-te de tot cor. I allà a prop. Lliure sóc, ni puc ni ho vull amagar. Benvinguts al Fem que passi una setmana més. La setmana passada vam començar amb Los Lunis i Lucrecia, perquè seran els protagonistes de posar la cançó als Jocs del Mediterrani. I aquest any, bueno, avui, el programa d'avui, hem volgut començar també amb temàtica infantil, perquè ens ha arribat, no felicitacions, però gent agraïda, perquè el Fem que passi ho mireu tant els grans com els més petits. I hem posat l'opció karaoke, perquè així des de casa, des del menjador, també la poguéssiu cantar junts i plegats. I justament nosaltres estem una mica com la protagonista, com el seu nom, congelats, perquè per fi ha nevat, ha nevat. I com bé sabeu, ja fa dies, el protagonisme de l'hivern al territori ha sigut present. Si us en recordeu, farà uns dies el rei d'hivern, a través d'Aerodance, era el protagonista i justament aquest diumenge a Valls, la deessa de l'hivern ha sigut protagonista. Ja entendreu per què us ho estic dient tot això. Més, i hem començat també amb la versió de Frozen en valencià, perquè ens ja falta tan sols un mes per les falles i volíem fer una mica així de ja-ja-ja. Més, estem d'enhorabona perquè el Club Xics de Salou, i direu, què és el Club Xics, no? A lo millor els de l'Espluga Francolí o els de Montblanc. Doncs el Club Xics, en aquests moments està sortint els dos personatges, que és el Rocky i la Confetina, fan 7 anys. És com si fos un Club Super 3, però en clau municipal, d'acord? Enhorabona a aquests èxits aconseguits durant aquests 7 anys. I més, mentrestant tothom està parlant de la polèmica d'Arco, què passa al territori? Ja sabeu que jo obvio el que passa al món i me centro als Facebooks d'aquí del territori. Doncs què ha passat? Que el carrer Gasòmetre, molt conegut per tots vosaltres, perquè possiblement heu anat per anar a agafar el tren, no?, de Renfe, doncs ha passat això, que han utilitzat una intervenció que ja fa 7 anys aproximadament que serveix per exposar, no?, el display, doncs ha sigut, pues, ocupada per cartelleria, per propaganda comercial. Tarragona últimament pateix molt de grafitis, però justament en aquest cas el Gallus ha volgut reivindicar que aquest és un espai dels pocs de la cultura contemporània que es pot exposar a la nostra ciutat. I crec que ja està, que ja podem llançar careta, perquè avui tenim un convidat que us agradarà. Endavant! Fa fred, fa fred. Sí, ja sé que rebré alguna crítica perquè vaig amb samarreta curta, però bueno, jo sóc un machote, a vegades. Què us deia? Que aquest diumenge què passava? A Valls què passava? A veure si els nostres companys, l'Ivan i el Jordi, ens passen aquesta imatge, doncs això. I direu, ai, sí, això és Valls? Sí, sí, sí. I direu, però això em sona, això fa uns dies va sortir pels carrers de Tarragona. Sí, sí, us ubiqueu, possiblement ja estiguéssiu lligant caps. Marc Pedraza. Bona tarda. Molt bona tarda. Què fa la disfressador, la comparsa Nou Ritme a Valls aquest diumenge passat? Bueno, Valls també és casa nostra. La deessa d'hivern, no? Jo dic Shakira, m'he de Shakira, però no és Shakira de Shaki, sinó és Shadi, no? Ho dic bé? Correcte. És la temàtica, no?, que va guanyar el Carnaval de Tarragona 2018, no? Correcte. I què feia a Valls? Perquè teniu un vincle allà, no? Sí, correcte. A Valls vam obrir la segona escola de Nou Ritme, passat mes de setembre, i bueno, vam voler, doncs, que la gent també gaudís de lo que hem preparat, lo que vam fer aquí al Carnaval de Tarragona, amb un matí de disbauxa, on vam fer pel carrer principal, carrer de la Cort fins al pati, i després ja vam baixar fins a l'escola, una miqueta d'exhibició de lo que vam fer, doncs, aquesta nova edició del Carnaval de Tarragona. Sí, vaig dir, ja no parlarem més de Carnaval, i ja deu pensar des de casa, ja està, ja ens l'ha colat el Jordi, no? Perquè és que el Marc, se poden parlar d'altres coses més enllà del Carnaval, no, Marc? Sí, sí. Ja està, el Carnaval és un període de l'any, però el Marc és multitasca. Justament, ara estem veient imatges de la disfressador, d'acord? Perquè ens refresquem una mica la memòria, i em fa certa gràcia perquè tant la vostra temàtica com la temàtica d'Aerodance, guanyadora de la disfressador, l'hivern, el fred, ha sigut protagonista, que és justament el que ens està passant aquest hivern, que està sent molt fred. Sí. Marc, tarragoní de tota la vida? TTV de tota la vida? No, ballenc de tota la vida. Ballenc, perquè sí, sí. Clar, quan l'he començat a preguntar, ballenc, m'ha desquadrat.
I per què et fem tant de Tarragona? Bueno, sí que és cert que artísticament doncs, sempre he estat a Tarragona, o vinculat a Tarragona. El Carnaval va ser una miqueta l'excusa, o les portes es van obrir per Carnaval. I bueno, també és cert doncs, que també em considero tarragoní. Molt bé. Sí. Marc, quan se va saber el veredicte, d'acord, el meu titular intern era... Ostres, 4 de 4. M'ho has dit així. 4 de 4. La gent de casa vol dir com si el Barça hagués guanyat 4 cops la Lliga, no? Vull dir, aquí és, guanyes, doncs te toca fer rei, vale? I el segon any te tornes a concursar. Uh-huh. Doncs l'escola Nou Ritme, que el Marc és el líder espiritual, que dic jo, però al darrere hi ha una gentada, sí. Què se sent 4 de 4? Bueno, doncs la veritat que molt contents, òbviament, és a dir, i més en el nivell en el que estem jugant, que hi havia molt de nivell en el Carnaval d'enguany, i tornar a guanyar el primer premi, doncs un orgull increïble. Com diria l'anunci d'Estrellada, aquell que fa tant de temps, quin és el secret de Nou Ritme per petar-ho? I per convèncer un jurat que cada any, i sobretot recordo la gent que no s'entera gaire del Carnaval, un jurat que va canviant, que no és que sigui, sempre siguin els mateixos, que es renoven cada any. Sí. Bueno, jo crec que en Nou Ritme tenim un estil propi, no sé, jo crec que tot ho fem naltros, tant el vestit, coreografies, carrosses... Jo començo a pensar, començo a elaborar i a partir d'aquí doncs, comença la producció. No? Jo crec que potser doncs, part d'aquest secret és aquest, que tot ho fem nosaltres des que vam començar fins al dia d'avui. Potser doncs, hi ha comparses doncs, que tenen dissenyadors o tenen... Doncs nosaltres no. Nosaltres, jo crec que doncs, sempre anem una miqueta jugant en una mateixa línia. Marc, situem-nos una mica. Hem dit que ets ballenc, hem vist imatges de que vas passejar la teua temàtica, la vostra comparsa pels carrers de Valls. Sí. El Marc Pedraza, petit, no? De 12-13 anys, què volia ser de gran? Ballarí. Jo somiava en tindre la meva escola, en tindre, bueno, treballar del ball, i bueno, per sort ho he aconseguit. Molt bé. I ja estaves participant en el Carnaval amb els 12-13 anys? O com vinculaves el tema bailoteos? Perdona, no. Quan dic bailoteos, sí, sí. La gent de casa, no dic... Com ho estaves... No, és el meu vocabulari. Els bailoteos, com els vas poder... Quins van ser les teves primeres pistes de ball, d'alguna manera? Bueno, la veritat que és a dir, jo sempre he fet ball de saló, ball esportiu de competició, des que tenia 10 anys aproximadament, als 12 vaig començar la competició a nivell nacional, a nivell internacional. Però bueno, va haver un dia, me'n recordo que pues, amb els papes, el típic, anem a veure el Carnaval de Tarragona. Hosti, me va agradar. Papa, jo vull sortir. Papa, no, tu casa, que ja tens prou feina, perquè nosaltres estem parlant que quan jo... Què implica els balls de competició? Perquè, òbviament, vull dir, veus una foto supermaca, ara estem veient... El Marc i jo anem parlant i els nostres companys van posant imatges de tot l'històric del senyor Marc Pedraza. Què implica? El que no es veu, vull dir, els viatges, dietes, quantes hores d'assaig, quins en els teus mentors, a quina escola anaves per formar-te, Marc? Mira, això és com un esport. Sí. Llavors, com tot esport, és un sacrifici. Tant assajos, classes, desplaçaments, més que res que nosaltres, clar, quan un ballarí de ball de saló arriba a un nivell, t'has de buscar doncs, professors i escoles que siguin bones per poder sempre anar millorant i evolucionant. I on feies cap? Llavors, nosaltres, a part de tots els professors internacionals amb els que treballàvem, anàvem a una escola de Manresa, Swing Manresa, amb els germans Rubio. Ells van ser els pioners del ball de saló a nivell estatal i fins i tot podríem dir a nivell internacional. I els meus professors durant 6-7 anys van ser ells. Per mi és la millor escola que hem tingut aquí i per sort vaig poder aprendre molt i vaig evolucionar molt amb ells, fins i tot doncs, vam quedar finalistes dels campionats de Catalunya... Inclús a Salou, no? Vas dir que havies ballat. A Salou, exacte. El Salou, de fet, l'any 2008, crec que va ser, vam aconseguir ballar la semifinal de l'Internacional, entre les 12 millors parelles. Molt bé. Marc, al menjador de casa teva balles? O ballaves? Ballava, sí. Ballaves? Mira, l'última que ens hem fet ressò aquests dies. Hi ha un cantautor, que és el Pau Vallvé, que ja freqüenta la zona del territori, sempre un cop a l'any. Crec que l'últim que va vindre va ser el Festival Etcètera, que organitzava l'Òscar Ramírez. Doncs va vindre l'altre dia. Nosaltres ja ho sabíem, perquè va penjar aquest post, no? Fer pues, el tour, no? I deia poblacions. El divertit és que no deia la sala
on hi hauria aquest concert, perquè no era sala, era un menjador d'un domicili secret, d'acord? Això sí, la gent tenia que comprar l'entrada i el dia abans rebia un mail de on tenia que fer cap. I jo estava una mica ansiós, era diumenge per la tarda, mirant les xarxes socials i era, i al final on va actuar el Pau Vallvé? Doncs aquí tenim la propietària d'aquest menjador perquè ens fa una crònica de tot el que va passar i com va ser. Endavant, Helen. Doncs aquest és el menjador on va tocar Pau Vallvé el dissabte, aquí a Tarragona. Va ser una nit màgica, inolvidable, brutal, on un grapat de tarragonins i gent de fora també, gent de Reus i tot, va gaudir de bona música durant 2 hores, quasi. Però no passa res, perquè es va fer perquè el Pau es va posar en contacte amb mi per Nadal o així i diu, bueno, mira, vinc a fer una minigira per Catalunya i passo per Tarragona també. I com Tarragona ets tu, deia, dic, vinc a casa teva si no et sap greu. I jo, evidentment no, dic, encantadíssima de la vida. I així va ser que va venir aquí a tocar. I res, em va demanar que li enviés 4 fotos, el de l'espai, per veure quanta gent hi cabia, i així ja venia quantes entrades posava a la venda, i res. Així que 20 tarragonins i gent de fora van poder entrar aquí, i al principi de la nit érem tots desconeguts, i al final de la nit doncs, vam ser tots amics, de fet. Vull dir, va ser una experiència super, super, super bonica. I és que amb els teus ulls a prop no cal partir. Així és, Helen, per aquest vídeo, per les teves declaracions i per aquest muntatge. Mil gràcies, te'n dec un fotimer de favors. Quan vulguis, te'ls torno. Marc, veus? Es fa de tot als menjadors, eh? A part de menjar, tal... Sí, sí. Jo crec que tots els ballarins hem ballat al menjador de casa. Jo poc, eh? A casa som una mica de calçoso, eh? No... Bueno, què tal m'ha dit? Marc, al final, doncs això, no pares de viatjar, no? De balls de competició, visualitzes el Carnaval de Tarragona, vas amb els teus papes, t'enamores, no? Correcte. I a continuació, sí. Què passa? Pues li vaig dir. Perquè, clar, a balls, de bon rotllo, a balls el Carnaval... Bueno, és purpurina altra... fantasia no. I música tot drap pels carrers, no. No, és un altre rotllo. Vale. Perfecte, doncs això, i què fas? Doncs bueno, vaig apuntar, vaig estar buscant per internet, el típic, mira, doncs pum, la primera comparsa que vaig trobar, allà me vaig apuntar. I la veritat que l'experiència va ser molt bona, va agradar tot el que es mou i aquell cap de setmana en si. I bueno, però va ser com amb... també molt... Mons pares, per exemple, no els agradava. Perquè jo me'n recordo un cap de setmana, per exemple, que nosaltres arribàvem d'estar 8 dies a Bonn en un estudi de dansa amb un dels profes millors, amb més renom a nivell mundial, i veníem morts. Portàvem 8 dies ballant 8 hores al dia. I arribar de l'avió, papa, tinc assaig de Carnaval. T'ho veus normal? Com? Sí, sí, era com... Els papes, la veritat, no els agradava. Clar, haguessin estat més contents si t'haguessin vist per televisió espanyola o les grandes televisions nacionals d'allí, con el Mira quién baila, no? Amb el nostre tarragoní David Tamayo, que ballava amb Belén Esteban, no? Sí, sí, exacte. Amb els papes així, la baba... Sí, sí, exacte. Això del Carnaval, doncs, bueno, era com que no estava... Carnaval, no? Quines ganes, doncs sí, va, a mi em fa il·lusió. I així vaig començar. Comences a estar per les compars, no? Te vas introduint en diferents comparses. Fins que un dia dius, per què montes Nou Ritme? Bueno, doncs jo crec que és amb aquesta eufòria, la manera en què es viu el Carnaval a Tarragona, doncs... Jo també pensava, bueno, potser si monto la meva comparsa, qui em diu que no pugui amb els anys muntar una escola? El meu cap va començar a treballar. Molt bé. I de fet va ser així, és a dir, vaig començar amb el Carnaval i als 2 anys, o al segon any, vam guanyar el primer premi i al regnat del 2013 em va trucar a PortAventura per treballar per PortAventura. Molt bé, per fer bailoteos, perquè era l'època ja que venien els italians, no? L'exinuerat, i que són més de bailoteos, no? Que dic jo, les noches blanques, que tanquen fins a les 3 de la matinada, etcètera, etcètera, no? Sí. Amb música top drap. I és allà quan ja dius, doncs muntem l'empresa, no? Exacte. Te fas emprenedor, no? Sí, bueno, vam començar amb PortAventura
I res, als 7-8 mesos vaig decidir muntar, obrir escola. Molt bé. I així va ser. Molt bé. Ja veus el programa, que anem parlant de la teva vida i anem tractant altres temes. Genial. Plens d'actualitat. Jugues al Monopoly? Jugava. Jugaves? Sí. Jo, per exemple, al Monopoly sí que jugava al menjador de casa. Doncs mira, vull dir, després del Seat Tarracus, vull dir que hi ha aquí una eufòria a Tarragona, tothom tirant confeti, d'acord? Doncs hi ha un altre game que m'he fet ressò mirant el Facebook de l'Ajuntament de Salou i que ningú s'ha enterat o poca promoció s'ha fet. Justament, el joc tablero típic dels Nadals i de discussions familiars, el Monopoly, vol crear per als propers Nadals el Monopoly Espanya, d'acord? I està buscant poblacions del territori, ciutats del territori espanyol. No hi ha cap del territori TAC12 ni de Catalunya. Allà lo dejo. Si teniu ganes de que el vostre municipi surti en aquest nou Monopoly, que sortirà als Nadals del 2018, doncs ja sabeu, a compartir. Que per cert, com portes tu les xarxes socials? Bueno, bé, sí, podríem dir que bé. Sí? Tampoc sóc gaire... Bueno, més que res, clar, per sort tinc molta feina i sempre vaig de boli, però bueno, sí que és cert que alguna publicació la fem. Sí, molt sí. Bé. Doncs justament avui volem fer una reflexió en veu alta, d'acord? Perquè molta gent diu, ens veu poca gent, ens segueix molta gent. Jo primer de tot vull donar moltíssimes gràcies a tots els community managers o redactors o periodistes que estan al darrere d'aquests nou ajuntaments del territori TAC12, d'acord? El que hem volgut fer ha sigut un exercici de reflexió. Us hem volgut posar, segons l'IDESCAT, l'Institut d'Estadística de Catalunya, les poblacions que resideixen, que estan empadronades al 2017 a cada municipi. I a continuació us hem posat el número de seguidors que té cada Facebook de l'Ajuntament. I després he fet una columna de ràtios. Jo tan sols vull donar gràcies perquè aquests nou ajuntaments en clau TAC12 són els nostres influencers i ens ajuden que el nostre contingut, tant el que generem des de l'àrea d'entreteniment com els companys informatius i la resta de companys, arribin a tots vosaltres, d'acord? Perquè és una figura, la del community, que no es posa molt en valor, no? I sobretot més encara a l'administració pública, i penso que a vegades toca fer guinyos a la gent. Ja està, vull dir, ja fet. Més, Marc, has dit que has completat el teu Fem que passi. Te queda, però d'aquí 10 anys, on se veu el Marc Pedraza? On se veu l'escola Nou Ritme? Perquè ara estàs a Tarragona, no? Hi ha l'escola al carrer Reial. Correcte. Aquest setembre s'ha obert l'escola a casa teva, no? A Valls, sí. Un total de 800 metres quadrats. Què hem de fer d'aquí 10 anys? On estarem? Home, la veritat que la pregunta... D'aquí 5, si vols tallem, retallem, anys. Jo la veritat que estic molt content, és a dir, gaudeixo molt de la meva feina, perquè sí que són les dues escoles, la de Valls i Tarragona, però a part treballem molt. Ara mateix estem tancant tot el tema d'actuacions d'estiu, hotels, festes majors, càmpings, etc., amb espectacles, perquè a part també tenim Nou Ritme Entertainment, que és una empresa d'esdeveniment, d'actuació... D'animació, no? Que si la gent va obtir dos comuniones que correcte. Ara estan... No? De, ai, soy un novio i soc arrítmic i he de ballar amb la meva, promesa. Soc, què faig? Doncs a les escoles de ball, entre elles a Nou Ritme, hi ha solució, sí, no? Llavors, clar, ara, per exemple, estem tancant, doncs ja per Setmana Santa comencem amb les actuacions, amb la temporada d'estiu. És a dir, que realment no parem. Imagino que en 10 anys, doncs, esperem que continuem gaudint igual que com ara. I fins al dia 1 de juliol, crec, fins al 1 de juliol, tens un pèl de feina més, no? Sí, correcte. Per què? Direu, sí. Per què fins al 1 de juliol? Doncs perquè Nou Ritme és l'encarregada de que el Tarracus arribi per tot el territori, no? I estigui, quan veieu el Tarracus que està en una instal·lació esportiva, saludant a la cana i tal, doncs l'estaf de Nou Ritme és el qui fa la manipulació, no? Correcte, és a dir, fem l'animació del Tarracus, el portem, gaudim amb ell... Sí. Què? Veu aquesta experiència? Molt bé. No, perquè és el primer cop un tema així de personatges, sí. De manipulació, no? Dic, sí, sí, la veritat que molt contents, sí. El primer Tarracus el van fer nosaltres també, la mascota oficial també la va fer Nou Ritme juntament amb un escultor. Perdó, amb qui? Amb l'escultor Joan Gallego. I, bueno, i a partir d'aquí doncs, van començar també amb el tema de les sortides del Tàrraco per les escoles, ciutats, esdeveniments esportius, etc. I la veritat que l'experiència és molt maca. Molt bé. Tu has escoltat la cançó de Los Lunis que tenen preparada? Sí? L'he escoltat. En sèrio? Sí, sí. Això no ho hem parlat, En sèrio? Hi ha coreografia? Si es pot dir? No, que jo sàpiga encara no. Sí.
De fet, també estem preparant una altra... Ojo lo que dius, perquè després no em truqui Villamayor Víctor Sánchez dient que estàs dando i no. De fet, hi ha un altre projecte, s'està intentant, concretament a Valls, pel Dia Internacional de la Dansa, de fer una flash mob esportiva, també, en favor dels Jocs del Mediterrani. Molt bé, perfecte. Si tens alguna baixa, jo em proposo per manipular el Terracús. Ah, perfecte, molt bé, m'apunto. De cabeza a cabeza, crec que tinc control. Més. Ara faig una crida, a part de la Helen, de tots els meus coneguts habituals, que els demano el favor, i a tu, Marc, també, ara quan vagis a les Falles a València, també, vull dir, vull vídeo. Us animo que ens féssiu arribar vídeos a través de WhatsApp, que no fa falta una càmera, trípode, no. WhatsApp, o per correu electrònic, enviar-vos vídeos. Igual que han fet els companys del Teatret del Serrallo. Un nou equipament que des del setembre, si no m'equivoco, que ja està en funcionament i que no para de fer activitats gom a gom. I entre elles, activitats al públic familiar, com per exemple els diumenges. I aquest és un vídeo perquè us doni ganes i ganes de sortir de casa i apropar-vos a fer una mica d'oci familiar. No. Hola, col·legues. ¿Os gustaría disfrutar del teatro de la poesía y de los cuentos de coleta? Trompeta y corneta, os esperamos el próximo domingo 4 de marzo a partir de las 12 en el Teatret del Serrallo. Un espectáculo bonito, poético y con mucho amor. ¡Uy! ¡Recortar! Para reservar entradas, entrar en www.participo.com. Chao, chao, bacalao. Nos vemos el domingo. Marc, que l'altre dia va vindre l'altre convidat i no li vaig donar temps de preguntar al peluche. M'has portat un peluix molt amoroso. Per què? Doncs mira, aquest peluix l'he volgut portar perquè me'l van regalar a mi la comparsa. I llavors, doncs, és un peluix de nou ritme. No volia portar tampoc qualsevol cosa. Llavors, un peluix que porta el meu nom, de certa manera. Així que per valtros. Però que té molt històric aquest peluche, d'enguany d'aquesta temporada. Me'l van regalar el dia que vaig presentar la disfressa de l'any 2014. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Un osito amoroso. Aquest peluche, juntament amb tots els que estem rebent de la resta de convidats i dels futurs que vindran, sí, tu també vindràs al Fem que Passi i portaràs un peluche, igual, sí. Tots aquests peluches aniran a la Creu Roja Joventut perquè els pugui distribuir, segons el seu criteri, a les famílies més necessitades o bé per les campanyes de Reis, etc. D'acord? Marc, moltíssimes gràcies. Més, i un altre vídeo que m'ha fet molta gràcia i que estic una mica així ansiós, perquè aquests spoilers a mi, ara el Marc m'està fent aquest spoiler de Flashmove, em foto nerviós. Igual que el que he vist a Instagram aquest cap de setmana. A veure què us inspira. Look to the street, watching your feet as they slowly walk away. Sunlight guide you to the corner. Pull over, please, my mystery. There's something I need to say. Why don't you choose this time to stay? Tanto tiempo sin mirarte que me vuelvo a deslumbrar. Deja que me vuelva a acostumbrar. No soy tímido ni fuerte. Me alegro tanto de verte. No te vuelvas a escapar. Look to the street, what's in your feet? Doncs això, siguéssiu càmeres, no siguéssiu càmeres, al final aficionats, doncs, feu-nos arribar els vostres vídeos, inclús correus electrònics al femquepassi@tac12.tv, i entre tots fem el Fem que Passi, perquè ja fa dies que ho estem dient, vosaltres sou els protagonistes d'aquest programa, i intentem que en aquests minuts posar en valor els vostres projectes i idees, com la del Marc Pedraza, que és que a part del carnaval, el Marc fa coses durant tot l'any, i una mica el que hem volgut avui era doncs, explicar què fa durant l'any, no? Que no només fas feina al carnaval, tot el contrari, no? Correcte, sí. Marc, algun desig, alguna cosa pendent? Has descansat després del carnaval? No sé. Encara necessito descansar, però és que realment hem descansat poc, perquè la setmana passada vam estar a Àguiles, desfilant a Àguiles, ahir vam estar desfilant a Valls, ara començaré a descansar, entre comelles, del carnaval, no del balloteo. Però ens hem de posar ja amb el tècnic, amb el regidor, ja a planificar el carnaval de l'any que ve, no? Quan vulgueu. Veus? Quan vulgueu, clar que sí. Marc, moltíssimes gràcies. A vosaltres. De veritat, gràcies per vindre, un plaer. Gent com tu, multitasca que no pare. I justament, ja-hi, ja-ha, intentem fer el Fem que Passi, però avui ens volem acomiadar amb aquesta cançó d'Eric Clapton. No ho sabem, hem començat el 2018 molt malament perquè moltíssima gent que estimem ens estan deixant, vull dir, d'un lloc i d'un altre, d'un municipi i d'un altre.
per una malaltia, per un accident, per molts motius. A tots ells, que ja no hi són entre nosaltres, un petó molt fort i sobretot als seus familiars. Ens veiem la setmana vinent. Stay.